Carles Puigdemont ha renunciat avui a l'alcaldia de Girona per convertir-se en el centre en president de la Generalitat de Catalunya. Aquest filòleg de formació i periodista de formació serà, doncs, el relleu d'Artur Mas al capdavant del govern en un cap de setmana frenètic que culminava diumenge amb el ple d'investidura Puigdemont s'ha convertit en el centre d'atenció de totes les mirades. Està previst que demà mateix aquest fill de pastisser del poble de Mer, a la selva, prengui possessió del nou càrrec. el que farà l'Ajuntament de Melles, com ha fet sempre, és ser un col·laborador institucional de primer nivell. Hi ha un munt de projectes a la ciutat que necessiten d'un govern doncs, ben assentat i amb perspectives clares. L'Ajuntament de des del punt de vista, vol que tots aquests projectes tinguin endavant i, òbviament, el que farà serà parlar d'una manera intensa i treballar també intensament per tal de, de que allò que necessitem els ciutadans i les ciutadanes, que és un país i una ciutat que funcioni, sigui possible eh, nosaltres estarem atents perquè hi ha qüestions que volem i que necessitem a la ciutat no? i per tant el que buscarem sempre és una interlocució molt directa doncs, amb el govern per tal de fer-les possibles és el moment de dir eh, cal un govern que afronti els temes que la ciutat i el país atenen com a reptes essencials el primer, òbviament, doncs, és aquesta lluita contra la crisi econòmica, aquesta necessitat de generar ocupació, aquest, aquest pla de xoc que nosaltres hem articulat a la ciutat i que necessitem que algú articuli Catalunya, aquesta visió clara sobre com s'ha de desplegar eh, tots el, els elements vinculats a la salut, a l'educació, i podem fer una llarga, una llarga, etc. I des del punt de vista, nosaltres estarem atents a aquest desplegament. Estarem atents i l'impulsarem, l'acompanyarem, perquè el que és imprescindible és que els ciutadans eh, tinguin el país i la ciutat que es mereixen. El dissabte va ser un dia agradós, que li dic jo. Agra perquè eh, crec que el president era un actiu importantíssim a tot el procés, o sigui, sense el president no estaria on estem. La part de felicitat és haver arribat a un acord, haver vist que tot funciona, que tot tira endavant, que el procés no té aturador en aquest aspecte eh uh, i agrair, agrair moltíssim en el president el gest que ha fet. I malgrat que aquests darrers temps alguns han volgut personalitzar el procés amb una persona, doncs ell doncs fent aquest pas al costat, doncs jo crec que ha demostrat doncs que això no va personalismes, personalisme, és que aquest és un projecte de país i que, per tant, calia seguir-lo tirant endavant. No? Celebrar doncs, que el president Puigdemont doncs, sigui la persona que encapçalarà aquest projecte, una persona doncs, que ve del món local, una persona que coneix doncs, eh, que treballa, que ha treballat fins ara a peu de carrer amb la societat catalana, com fem els alcaldes i alcaldesses que treballem a peu de carrer. Hem arribat a un punt en el que no podem fer altra cosa que la que s'està fent, perquè fa anys eh, que es s'intenta negociar amb el govern de l'Estat i es rep, diguem, un cops de porta i cops de constitució. És a dir, Catalunya eh, és, un, és un país menys tingut ens estem satisfets perquè veiem que hem salvat una situació molt crítica, molt, molt delicada, perquè veiem que la revolta democràtica que vàrem començar doncs, fa uns anys eh, continua endavant, ara no només amb una majoria parlamentària, sinó amb un president que, repeteixo, per primera vegada té un mandat explícit per fer la independència, els propers dies o hores coneixerem la composició del, del govern, i per tant, ara sí que ja ho tenim tot per posar-nos a treballar, per aplicar el full de ruta. Que sigui un, una persona que ha estat liderant doncs, fins ara els municipis per la independència i per tant una persona compromesa, saber doncs, que és una persona que des de sempre ha sigut independentista, no és un canvi, sinó que és un, com deien ahir, no, un independentista de, de pedra picada i que per tant, eh, creiem amb tot el seu discurs, no, i el fet de que ha agafat el tema del procés i ha dit que el full de ruta el seguirà eh fil per randa i per tant això ens dona una seguretat. Bon, la valoració és molt positiva, com no podria ser d'una altra, altra manera. Eh, gràcies a bueno, la transversalitat del projecte en si eh, surt beneficiat, eh, el que és la transparència, ara tots nosaltres hem d'estar al costat del Parlament i, i de les seves decisions, i des de darrere ens pues, hem d'empenyar que continuïn endavant un procés que s'ha iniciat amb tota la il·lusió del món. Destacaríem molt des de Vigas i Riells la generositat per totes les parts. Entenem que ha estat vital per arribar a un acord. Si sí, tinc clar és que entren uns moments d'incentesa total i que es parla molt de, de país, de, de bandera, i que jo crec que hem de parlar més de persones, de catalans i de catalanes, que són els que fomenten realment aquest país. I els catalans i les catalanes estan en una situació bastant complicada en aquest moment i algú s'ha de dedicar a això. Ah, crec que estàvem en uns moments eh, complicats, que aquestes negociacions han durat jo crec que inclús massa que jo estic d'acord amb que algunes formacions polítiques posin doncs condicions i que es parli del tema de, de negociació i de forma de governança, això hi estic d'acord, perquè la negociació és per això. El que no estic tan d'acord és que es posi doncs, sobre una, una persona, una persona en concret. Però bé, l'acord ha arribat eh, i això és positiu perquè es desencalli tot el país, en si que estava tot parat.